Bona tarda. Donem la benvinguda als nostres convidats, al senyor a la meva dreta, Javier Barraicoa, que és doctor en filosofia i vicerrector de recerca i qualitat de la Universitat Abat Oliba, i el senyor Joan Pineda, que és compositor de música de cinema i que avui ens acompanyen per dialogar i reflexionar sobre la vida i obra del genial arquitecte Antoni Gaudí. Tot seguit projectarem la pel·lícula Antonio Gaudí, una visió inacabada. Aquesta pel·lícula és de l'any 1974. La durada és de 45 minuts i va ser dirigida per el director americà John Alaimo. La música és el del nostre convidat, el senyor Joan Pineda, que ja us he dit, que s'ha presentat abans, i els guionistes van ser el director Joan Alaimo, l'arquitecte Joan Bergós i el doctor arquitecte, que va morir el passat 30 de juliol, el senyor Joan Bassegoda, expert i un dels màxims divulgadors de l'obra de Gaudí, va ser també el president d'Amics de Gaudí, director de la Reial Càtedra Gaudí de la Universitat Politècnica de Catalunya i conferenciant d'aquesta casa. Recordo que va participar el març passat en una tertúlia que es deia Enginy i espiritualitat a l'obra de l'arquitecte Antoni Gaudí. La pel·lícula que ara veurem no es va poder estrenar comercialment en els cinemes, ja que la productora no va poder fer front al crèdit que va sol·licitar a un banc. I el film va quedar embargat per aquest, per la qual cosa els drets d'explotació també van quedar a mans de l'entitat bancària. El guió de la pel·lícula és molt senzill. Un jove arquitecte madrileny, interpretat pel desaparegut actor José María Lana, viatja a Barcelona per conèixer personalment l'arquitecte Antoni Gaudí, que interpreta el també desaparegut actor José Luis López Vázquez. Els dos personatges recorren edificis tan significatius com la Pedrera o la Sagrada Família, en els que l'artista desvetlla les seves idees sobre arquitectura i filosofia. Les converses entre els dos personatges estan basades en els apunts que va prendre l'alumne de Gaudí, Joan Bergós, i que l'arquitecte Joan Bassegoda va recopilar juntament amb els testimonis d'altres arquitectes que van conèixer Gaudí. I ara us faré un breu resum dels currículums dels convidats, el senyor Javier Barraicoa i el senyor Joan Pineda. El senyor Javier Barraicoa és doctor en filosofia i ha desenvolupat la seva tasca intel·lectual en el món universitari des de fa 2 dècades. Actualment és vicerrector de la Universitat Abat Oliba, director d'Estudis de Ciències Polítiques i de l'Administració en la mateixa universitat, professor del Departament de Dret i Ciències Polítiques, codirector de l'Observatori Laboral de la Universitat Abat Oliba, professor de Sociologia. Ha publicat, entre d'altres, Los mitos actuales al descubierto, La ruptura demográfica, El trabajador inútil, Reinventando el proletariado, El poder en la modernidad y la posmodernidad, Tiempo muerto, i és coautor amb César Alcalá del llibre Tradicionalismo y espiritualidad en Antoni Gaudí. I el senyor Joan Pineda va estudiar en el Conservatori Municipal de Música de Barcelona i tot i que la seva professió és la de metge, ha aconseguit gran prestigi internacional i nacional, evidentment, com a músic de cinema, especialment en la creació de partitures per al cinema mut. Pineda ha estat també autor de diverses partitures per a cinema sonor, com La otra imagen, La respuesta, M'enterro en els fonaments, La muerte del escorpión, Alicia a l'Espanya de les meravelles, i també és autor de la música de la pel·lícula que veurem ara tot seguit. La seva tasca ha estat reconeguda, entre d'altres, amb els següents premis. El Premi Centre d'Investigacions Cinematogràfiques de la Universitat de Barcelona, el Premi Sant Jordi, el Premi Altaveu. El passat 20 de març va rebre
de la Filmoteca de Catalunya el lliurament de la Ola de Oro del Premi Cinematogràfic Família per la seva trajectòria professional com també per als seus valors humans. I ara li passo la paraula al senyor Joan Pineda abans de començar a veure la pel·lícula. Bona tarda. Funciona això, sí, eh? Em sentiu bé? Si no crido més, jo. Bé, benvinguts. Avui estem aquí per examinar una mica aquest fenomen tan estrany d'aquesta pel·lícula tan singular que, com molt bé diu Gaudí, una visió inacabada i que també podríem dir que la pel·lícula és inacabada perquè és una pel·lícula que dura 45 minuts aproximadament, en la que jo vaig intervenir com a músic en un moment no tan complicat com ara, però bastant complicat. Possiblement tots els moments són complicats perquè aquí estem en un país molt complicat de sempre, no és res nou. I aleshores el que puc dir, la producció no sé com va anar. Jo treballava en aquells moments, intentaré ser breu, jo treballava en aquells moments, jo he fet sempre de metge, però quan em tenia un rato doncs m'agradava molt la música, em dedicava a la música i m'agradava especialment la música de cinema. I aleshores, en un moment determinat, vaig conèixer una gent que feia cine publicitari, que produïen cine publicitari que es deia Audiovision, que ja ho veureu que surt a la pel·lícula. Aquests companys els agradava molt el que jo feia, la música, també cobrava poc, potser per això els agradava tant, i va arribar un moment que els va arribar un encàrrec de no sé ben bé qui, i em van cridar a mi per intentar a veure si podia fer una música per la pel·lícula aquesta de Gaudí. I llavors vaig tenir una conversa amb el director, el John Alaimo, una persona molt agradable, molt bona persona, que encara existeix, que encara és viu. I amb aquesta conversa vam arribar a la conclusió que ja que ell volia fer una espècie de pel·lícula sobre el pensament de Gaudí, tant humà com arquitectònic, i per tant era una pel·lícula molt subjectiva, gaudiniana i una mica complicada d'expressar-se, tant des del punt de vista d'imatge com des del punt de vista cinematogràfic. Vam arribar a la conclusió que hauríem d'utilitzar una música, que ja l'escolteu, que és no solament més senzilla, discreta, com ell era, una persona religiosa, profundament religiosa, i una persona que no estava de gaires brocs, aquesta és la veritat, i per tant vivia en un món una mica tancat. Aquest món tancat jo l'he volgut expressar la catalanitat, ja ho escoltareu, després ja explicaré més coses. Amb una tenora, que jo penso que l'instrument de la tenora era un instrument molt català i que en aquella època probablement, jo l'havia empleat una altra vegada l'any 71, em sembla, una tenora. I després un violoncel, que també és un instrument que a mi em va semblar que significava molt per la Catalunya profunda, perquè el va popularitzar Pau Casals i el va internacionalitzar, i per tant a mi em semblava un instrument molt delicat, un tipus de melodia que recorda algun tipus de tonada, diguéssim, de caire també d'arrels catalanes, ja ho veureu a la pel·lícula, i després, entre altres coses, vaig intentar no posar massa música a la pel·lícula, i ara, quan l'he tornat a reveure, almenys la còpia que jo tinc, no sé si han fet alguna cosa. Jo he telefonat a l'arxiu de la Filmoteca a veure si havien manipulat alguna cosa, perquè jo no la recordo amb tanta presència de música a la pel·lícula quan jo la vaig acabar, no la recordo. Ara em sembla que té una mica massa de presència la música. A mi m'agradava que hagués estat una mica més, molt més a sota, molt més en segon pla.
perquè a mi m'agradava precisament fer un comentari musical sobre la personalitat de Gaudí, i ell mentrestant anava parlant i anava dient coses, i ho va dient coses, i ho veureu i tal. Em semblava que no tenia tanta presència, però no ho sé, perquè de l'any 74 ara ha passat molt de temps i la veritat és que no recordo exactament. Sé que el director, quan jo vaig convocar per mira, he fet aquestes idees i tal, em va dir que estava molt bé, li va agradar molt, se'n va dur un caset, que no sé, llavors no n'hi havia d'aquestes coses telemàtiques que hi ha ara, que es toquen tantes tecles. Hi havia l'època del caset, se'n va dur un caset i tot entusiasmat, perquè a més la volia estrenar als Estats Units i no sé què. A partir d'aquell moment que ell se'n va anar als Estats Units i la volia estrenar, no en sé res més. Mai més en vaig saber res. Em penso que aquesta em penso que sí que vaig arribar a cobrar alguna cosa. Moltes altres no les he cobrat, vull dir, és bastant normal. Inclús això de que guardin una cosa en un calaix, vosaltres, que hi ha molta gent que ja teniu una edat i molt maca, com la meva, doncs ja sabeu que la guarden en un calaix i no la tornen a treure més. I és una cosa que passa molt al nostre país, això, no? Carreguen una cosa, corre cuita, vinga, va, que no hi arribarem a temps, no, ho has de fer per demà, no, has d'estar demà matí, no pot ser, quan dius que gastaràs? No, tants instruments a l'orquestra, no poden ser tants instruments, has de fer menys instruments. Ara aquí n'hi ha molt pocs, perquè, clar... I després, quan ja ha passat tot això, i tot s'ha fet i tothom està content i satisfet, llavors preguntes, escolta, i el que vam fer? No sé, l'Ajuntament sembla que tenen un calaix allà. Doncs escolta, això passa, i ha passat bastant sovint. I tant com jo li vaig dir, el mateix que dic a vosaltres, vaig dir al conseller Ferran Mascarell, quan em va donar el premi, li vaig dir, escolta, miri, a part que em sembla que s'ha fotut damunt un embolic, vostè, aquest és un país que hi ha dues coses que no tenim mai, ni temps ni diners. I això és així. I veieu que quan s'ha d'estrenar una cosa, tothom encara, el dia abans encara estan tothom allà, i fa 2 anys que ho saben que s'ha d'estrenar. Però és una cosa típica d'aquí, no? És una cosa bastant original. I he pres una altra cosa, ara amb això de la filmoteca, que he après una altra cosa, que és que quan has acabat una cosa, i falten 3 o 4 coses per acabar-ho d'acabar, aquestes 3 o 4 coses no s'acaben mai. S'inaugura, i aquella sala que deien que farien no sé què, al cap de 2 anys encara està igual com quan es va inaugurar. Això és una cosa que també s'ha d'aprendre. Tot el que no inauguris en aquell moment, ja després ja no hi ha pressupost, i no, si que tenim pressupost, a vegades al gener, t'encarreguen una cosa al gener, i és que no tenim diners, però si estem al gener, què farem al desembre? No tenen mai pressupost, sempre se'ls ha acabat, amb un pressupost que prorroguen i coses d'aquestes, unes coses realment fantàstiques. Ho dic perquè jo, que degut a la meva afició, evidentment, ara estic parlant massa, però ja acostumo a parlar massa. Evidentment, jo per la meva afició al cinema, com a aficionat del cinema, m'he trobat ara fent aquestes coses de posar música en directe al cinema mut, que és una professió desconeguda a Espanya, doncs m'he trobat en altres llocs que he anat a fer-ho, amb la gent que els preguntes, els expliques això i es queden molt parats, no? Bé, jo ara veureu la pel·lícula. És una pel·lícula, ja us explico molt, no solament no es va estrenar, suposo jo, perquè és un mig metratge, i els empresaris, si dius que durarà 45 minuts, no la volen, vull dir que ja pot ser el maco que vulguis, que no la volen. O una pel·lícula d'una hora i mitja, i si és massa llarga, segons com també la tallen, vull dir, o la tallaven, ara potser no ho fan tant, no? No, més que res perquè també és una pel·lícula una mica estranya. És un tipus de pel·lícula que és una mena de... Aviam, ara hi ha aquí el meu company que és filòsof i en sap molt d'això,
jo no sabria com expressar-ho, però és com un subjectivisme, mostrar un subjectivisme que lògicament és complicat, des d'un punt de vista objectiu, o sigui, és una espècie de contrasentit, ja veureu. I la pel·lícula té moments biogràfics, però també té moments d'una intensa filosofia, perquè suposo que està basada en uns escrits que es van trobar. Sí, d'un alumne del Gaudí. D'un alumne del Gaudí, que va recopilar el Joan Bassegoda, també altres artistes, però vull dir que les fonts són directes, no? Sí, sí. Bueno, ja parlarem més, després parlarem de més coses. Hablaremos del gobierno, que deia aquell. Bueno, doncs llavors ho deixem aquí, veurem la pel·lícula i després tornem i fem un col·loqui amb tots vostès, d'acord? Vale. Posa't allà. Que hem passat sobre el rodatge, tots els problemes que van haver amb l'embargament, ja que tenim aquí el senyor Joan Pineda, que va participar en aquesta pel·lícula, i també parlarem... Ai, perdó, no se'm sent. Parlarem també, evidentment, sobre la genialitat, sobre la figura de Gaudí. D'acord? Aviam, jo primer començaré... Sí, voldria fer-li una pregunta al senyor Javier Barreicoa, perquè ell va escriure un llibre que abans s'ha esmentat, que es diu Tradicionalismo i espiritualitat en Antoni Gaudí, en el qual fa referència a l'aspecte religiós de Gaudí i també a la seva catalanitat. Són aspectes personals que realment no es coneixen tant com l'obra de Gaudí, perquè Gaudí tampoc no es coneix massa la seva vida per la gran timidesa que tenia i també per al cercle que ell tenia del seu cercle d'arquitectes, que era un cercle, diguéssim, una miqueta aïllat una miqueta de tota la societat. I volia preguntar-li si ens podia explicar la seva visió de la transcendència que tenen aquests dos aspectes, el religiós i la seva catalanitat en la vida i obra de Gaudí. O sigui, aquests dos aspectes, quina transcendència creu vostè que tenen en l'obra de Gaudí? Molt bé. Con su permiso me expresaré en castellano. Me plantea, para hacer una conferencia o 2 cursos enteros, porque, como bien ha dicho, la personalidad de Gaudí es poco conocida, el leitmotiv de buena parte de su obra también, y cuando veía la película y esas caballerizas del Palacio Güell, que en el fondo ahí estaba, hace poco tiempo, estaba la cátedra Gaudí y estaba Bassegoda Nonell, habíamos tenido muchas tertulias precisamente ahí, en una mesa la antigua mesa del Colegio de Arquitectos, donde se habían sentado Gaudí, Domènec Montaner, Bernardí Martorell, todos los grandes arquitectos. Pues era emocionante ver cómo Bassegoda Nonell, que había, gracias a su padre, recogido prácticamente todos
los registros de estas ideas que han aparecido en la película, pues uno iba, digamos, profundizando y creyendo conocer mucho mejor a ese personaje. Entonces, yo muchas veces me planteo cómo conocemos a alguien, ¿no? Y la mejor forma, o una de las mejores formas de conocer a alguien es por su biblioteca, ¿no? Como hay gente que no tiene biblioteca, pues ya dice, bueno, ya te conozco bien, ¿no? Porque si no tienes un libro, ya me has dicho todo de tu vida. Pero, curiosamente, los grandes hombres, los genios, eran hombres de pocos libros. Y Gaudí tenía, pues, su biblioteca, unos libros ahí, sobre todo en los últimos años, cuando todos sabemos que vivía y dormía ahí en la Sagrada Familia, en ese taller, en un camastro, como un pobre, pues tenía unos cuantos libros. Tenía el Año litúrgico, una obra de Dom Guéranger, que es una obra clave para entender lo que quería hacer Gaudí, sobre todo con la Sagrada Familia, porque Dom Guéranger fue el gran reformador de la liturgia católica en Francia y tuvo una influencia notabilísima, pues, en Montserrat. En Montserrat hubo dos grandes procesos de renovación litúrgica, uno a principios del siglo XX, otros ya en los años 60, pero a principios del siglo XX están influidos por la obra de Guéranger, donde en esta obra, digamos, va detallando la música, la arquitectura, etcétera, cómo todo tiene que ordenarse a la liturgia, de tal forma que, claro, Gaudí sabía que no estaba haciendo un parque temático en la Sagrada Familia, estaba haciendo un templo expiatorio. Han aparecido algunas reflexiones muy interesantes porque dice, si este templo no se hace con sacrificios, pues estará incompleto, de tal forma que canónicamente un templo como la Sagrada Familia tiene que construirse solo con, digamos, donativos, limosnas expiatorias, y este es el sentido. Y Gaudí lo tenía clarísimo. Pues el Año litúrgico era una de las obras clave. Otra, el criterio de Jaime Balmes, que muchos hemos oído hablar de él y pocos han leído, pero durante 100 años, pues prácticamente todos los escolares catalanes, los que estaban escolarizados, los catalanes escolarizados, habían leído en el colegio el criterio de Balmes, que es la obra del sentido común. De ahí que Gaudí tenía un sentido común tan impresionante que muchas veces escandalizaba. Él decía, yo no soy modernista. El gran error, yo siempre me escandalizo cuando veo el modernismo, Gaudí le hubiera dado un patatús, porque para él modernismo era lo moderno y ha habido un momento que dice, yo era tradicionalista, yo soy tradicionalista, no soy revolucionario. ¿Por qué? Porque el modernismo era una cosa que en su época un papa, Pío X, había condenado en la Pascendi, una encíclica, el modernismo, y él decía, yo no soy modernista, sino que para él, digamos, todo lo que hacía tenía un sentido como muy profundo en esa fe, que luego, pues si quieren, comentaremos. Tenía los evangelios. Gaudí iba construyendo la fachada del Nacimiento con los evangelios, iba mirando los personajes, los discutía con sus artesanos, pues no, esto tiene que tener un carácter tal, este con más genio, este que es más plácido. Digamos, era como su instrumento útil para poder pergeñar pues, esa fachada. Tenía el Canigó, la Atlántida de Verdaguer, con el cual hilaba muchísima amistad, que nos da cuenta de ese amor patrio a lo catalán. Muy curioso, pues, luego si quieren distinguiremos, era un amor a la tierra, un amor, él se sentiría posiblemente catalanista, pero con una diferencia de lo que posteriormente sería pues, el nacionalismo catalán. Él, digamos, rápidamente se asocia a la Lliga Espiritual de Cataluña, fundada por Torras y Valles, y ahí arranca pues, buena parte de su, incluso podríamos decir, de su sentido de lo que es la belleza y el arte. Luego daré unas pistas. Y por último, entre otras obras, muy curiosa, el Kempis, la famosa imitación de Cristo, que no sé si la han leído o no, pero quien haya leído la imitación de Cristo y no la lee como una curiosidad intelectual, sino como intentando penetrar en el espíritu de ese librito de la Edad Media, pues uno entendería muy bien la fachada de la Pasión, no como la ha diseñado Subirachs. Cada uno opinará lo que quiera, yo tengo mis críticas hacia la fachada, pero en el boceto que tenemos de Gaudí, de lo que era la fachada de la Pasión, digamos, se ve esa profundidad espiritual del sufrimiento, de la aridez, etcétera, que no podía emanar de otro sitio que no fuera pues, esa lectura meditada del Kempis. Doy una pequeño dato más y para ir abriendo turnos, y muy brevemente. Sí, pues sí. Ara, voldria preguntar-li al senyor Pineda que bueno, jo suposo que va ser tot un repte posar música en un context tan apassionant com és la vida i obra de Gaudí.
i jo li preguntaria com ho va viure, si va ser fàcil o tenint en compte la complexitat del personatge i de l'època, perquè, clar, vull dir, he vist que hi ha una cohesió de la imatge i el so i que fa com un sol discurs. He vist que, el que almenys jo interpreto, que la seva música era com una guia que anava enfatitzant, diguéssim, totes les imatges. Per tant, vull dir, aquesta cohesió, com s'aconsegueix? Bé, això és una pel·lícula, ja he dit abans, absolutament singular, perquè és quasi una monografia, diguem-ho així, amb una reflexió, amb unes reflexions que fa el Gaudí i que pràcticament no hi ha acció. Una pel·lícula absolutament reflexiva, expressa les seves coses, la seva manera de pensar sobretot, i l'actor s'interpreta, a mi em sembla força bé no solament el misticisme, sinó aquest aspecte d'ell que no és una persona mundana, sinó que no és una persona activa, que no és una persona més aviat que es mira les coses amb un cert escepticisme i que només fa prevaldre el seu aspecte, diguéssim, de creador, de personatge que se sent en alguns moments sol i incomprès, perquè suposo que ell era absolutament conscient que era criticat en l'època, com ho era Dalí. Jo vaig conèixer Dalí i ell era conscient que era criticat. I són conscients que aquestes persones que són, que fan una creació diferent de les corrents o diferent o absolutament diferenciada, i després serà, com diuen ara, com ara diuen que tot és genial, en realitat no hi ha res genial. En canvi, aquests personatges que surten del comú, com el Gaudí tenia una religiositat tan profunda, era un home molt impenetrable. Aleshores, com ja he dit abans, a mi em sembla que els instruments catalans per excel·lència que representen la catalanitat són la tenora, evidentment que és un instrument de la cobla catalana i per tant no és un instrument universal, sinó molt local. Podria representar aquest esperit català i una mica estrident a vegades i que el violoncel, per exemple, tocat d'una manera, si us heu fixat, tot té un caràcter melangiós. No hi ha res triomfant aquí. És com una mena de... quasi una melodia quasi de decadència. Se sent? Se sent? Se sent bé? Ah, bueno, és que jo... Perdó. Que tot té un caràcter melangiós i té un cert esperit decadent, volgudament decadent. El director, a més, volia aquestes coses que surten, que sembla que no es poden, que sembla que estiguin una mica estranyes, de barreja de música i del que ell parla. Això ho va voler ell. Vull dir, no és que s'hagi fet expressament que se sent la música, per mi massa fort, massa present. Això ja ho dic jo. Jo crec que la música ha de ser molt més suau, molt menys intensa, vull dir, intensitat. Molt menys intensa perquè tingui un contingut encara una miqueta més càlid. Però bé, no sé com es van fer les barreges, perquè això es havia de fer la barreja de la música, de la veu i tot això. No ho sé, perquè va desaparèixer la pel·lícula del meu control i aleshores jo ja no vaig poder assistir a les barreges, perquè a vegades la música, el que barreja, té unes idees i el músic ho veu d'una altra manera. Però jo penso que la melodia que dona voltes sempre sobre si mateixa és com una espècie de ritornello que va fent sobre aquest personatge que almenys a mi em sembla que representa un caràcter
que té un caràcter semifolclòric català, no? Té un caire català la música, realment, i que té una expressivitat més aviat melancòlica, més aviat trista, però és que em va semblar fer-ho així. A més hi ha un fragment, que és quan surt ell al Parc Güell, que hi ha allà una música que em sembla que jo no hi vaig posar. I em sembla que allà vaig escriure una cosa per piano, que la tocava jo precisament, que era molt suau, i mentre ell anava explicant-lo al Parc Güell. Probablement, no sé per què, perquè després els laboratoris ja no sé, potser doncs ho van perdre o van estimar que no ho volia, no sé què va passar. Jo no vaig ser a les barreges de les músiques. Abans hi havia les bandes sonores, les tres, la de la paraula, la del soroll i la de la música. Aquestes tres bandes van a part. Llavors es barregen i s'ha de regular una cosa amb l'altra, la paraula quan ha de ser present, el soroll que també estigui regulat és una mica complicat, però s'ha de fer així. Ara això ja no es fa així, evidentment no es fa així. I abans portaven, les pel·lícules sempre portaven el que se'n deia la banda internacional, que era els sorolls i la música. Això. I després, quan te les enviaven, aquí a Espanya ens enviaven les pel·lícules estrangeres, portaven el soroll i la música. I l'altra banda, la de la paraula, no la portaven, la deixaven lliure perquè llavors tu la poguessis doblar a la pel·lícula. La doblaves i llavors incorporaves el català o el castellà i llavors tornaves a barrejar les tres bandes, o sigui, la que portava la banda internacional, que era el so i la música, i després la paraula. Com que això es fa amb un estudi que llavors en aquells moments els estudis no tenien els avenços que hi ha ara tan brutals dels canals i no sé què més, doncs hi eren d'allò, doncs ho feia un enginyer de so i el director el que manava més o menys com s'havia d'anar la cosa. Jo quasi estic convençut perquè no m'agrada que la música sigui tan estrident. Jo penso que la música hauria d'anar una mica més baixa. De totes maneres, tota la pel·lícula anava alta de so. O sigui, inclús ell parlava massa fort i a vegades es distorsiona inclús el que diu perquè va massa fort. Això parlarem amb l'arxiu, parlarem amb la Mariona Abruzzo, que és la que fa aquestes coses, a veure si podem corregir que almenys la pel·lícula s'ha vist en unes condicions també que no són cinematogràficament correctes, perquè la pel·lícula era quadrada i s'ha vist una mica paisada. Si us doneu compte, ell té una cara una mica més ampla del normal. I és perquè la pel·lícula, ara, com que totes les màquines fan això del panoràmic, però llavors no, llavors era una pel·lícula com les d'abans, de blanc i negre, del Clark Gable, que eren quadrades, i llavors sortien molt més quadrat i molt més enfocada la pel·lícula. A part d'això, ha perdut color, però quantitat industrial, i amb una cosa com el Gaudí, que hi ha el trencadís i tot això, perdre color és perdre molta eficàcia. Però s'han passat molts anys allà, tancada en un lloc, per tant això del color ja no es pot recuperar. Ara el format sí que s'hauria pogut recuperar, fer un format. El que passa que et trobes que totes les sales que projectin, si això ho projectessin, ara és un vídeo, això suposo, no? Era un DVD, això. No, li sí, segur. Perquè si no, llavors ara les filmoteques, tot el món té tots els formats, tots. És a dir, tenen el format quadrat, tenen l'apaisat, tenen el 6:9, tenen el cinemascope, tenen tota classe de formats perquè, clar, les pel·lícules que et donen o que passes van en un format i les has de veure en un format que van fer filmades perquè si no, clar, no té cap... Així els enquadres aquí queden una mica així com esvaïts i el color era molt maco. Jo recordo perfectament que estava molt bé el color i es veien molts detalls del trencadís, totes aquestes coses es veien molt bé. I llavors el so va una mica massa fort, no sé si es podria fer, suposo que sí, que es podria almenys no intensificar-lo tant, no fer, canviar-li una mica el timbre del so, perquè i la música està massa present, hi ha moments que està molesta, em sembla a mi, no? En canvi hauria d'haver estat era molt més suau, era molt més, anava a venir, era com un mar que se sentia de música, com una melodia
catalana, trista, melanjosa. Hi ha un moment que sí que és present, el moment que surt el drac, allà sí, perquè allà no hi ha res, allà només el drac, la descripció del drac està feta sobre una variació del tema principal i llavors ja la pots posar la música perquè és una imatge que la descrius des d'un punt de vista fins i tot musical, però en els moments que ell parla, ell volgudament, el director, a mi em deia és que a mi m'agradaria que fes una explicació i la música doncs anés tapant una mica l'explicació perquè ell va fent com elucubracions. Bueno, jo li volia preguntar precisament per això que deia vostè, si el director li va marcar alguna directriu o realment li deixava en plena llibertat, o sigui, fins a quin punt el director també dirigeix això, aquesta part, diguéssim, artística, la integració de la música. Sí, el director mana, a vegades ho fot malament, però mana. Vull dir, esclar, és que passa una cosa molt... En cinema hi ha una cosa molt important, que és que ni el músic acostuma a entendre molt la mecànica cinematogràfica, ni el director acostuma a entendre massa la cosa musical. I llavors, esclar, és un diàleg una mica complicat, no? Perquè a vegades et diuen m'agradaria que fessis una música com el Ben-Hur. Home, doncs clar, ja no pot ser, perquè si jo faig una música com el Ben-Hur és una còpia. Perquè ells tenen aquella idea del so, no? O Morricone, però escolta, si això és el districte 5è de Barcelona, com vols fotre Morricone aquí? M'entens? Aquestes coses, sí, no, esclar. I llavors, com que hi ha a vegades una... El músic, veiem la música a través d'una altra cosa, d'un altre concepte. I ells doncs tenen un concepte musical de clixés que els tenen ficats aquí, de músiques de pel·lícula que van ser famoses, no? El Tercer Hombre, et diu una vegada. Escolta, el Tercer Hombre és una música que la van posar de casualitat, va ser casual, el Tercer Hombre va ser casual, la van posar de casualitat. Van anar a un cafè d'aquells vienesos o d'allà al centre d'Europa que toquen cítares allà mentre menges i no sé què, i van trobar aquest senyor, Anton Karas, que no era el millor ni molt menys, hi ha un altre personatge molt més virtuós que el Karas, que tocava unes melodies que els va semblar que per ambientar la Viena aquella així de l'estraperlo de la penicil·lina i tot allò d'aquella època, doncs podria donar una atmosfera, no? Però esclar, si tu repeteixes això ja estàs llest. Vull dir, no es pot copiar res de la música, tu pots inspirar-te en músiques, no? Com allò que deia, diu, a mi a vegades em deien 4 compassos, segons les regles es poden copiar 4 compassos, això és mentida. No és veritat, no pots copiar ni un de compàs, perquè si tu copies el primer compàs de la 5a sinfonia i fas ta-ta-ta-ta, no pots fer res més ja. Ja has de copiar tot. Què vols fer? Què faràs amb això? Desenvolupar-ho tan bé com ho va fer el Beethoven? No, és impossible. Perquè la gràcia de... Ara em posarem una cosa que potser no tocava, però ho dic. La gràcia del primer moviment de la 5a sinfonia de Beethoven és el desenvolupament, per cert, que és capaç amb aquestes 4 notes de fer tot un moviment que dura 20 i escaig de minuts i no n'utilitza cap més. Però va fent unes variacions tan absolutament impressionants i genials i tot el que vulgueu, que i va repetint això i sempre va sempre, però sona molt bé, no? Vull dir, s'ha de ser un personatge amb una capacitat de poder, amb 4 notes, construir tot un món musical. Per això és el Beethoven, evidentment, i no sóc jo, evidentment. Però vull dir, entendre'm no vaig tenir cap problema per la música. A ell li va agradar i se va emportar, de fet, li va agradar molt. I ja està, no hi ha res més. No sé, li vaig perdre allò a la pel·lícula. Jo penso que la música va massa forta, ja està. Jo li volia preguntar al senyor Barricoa
Quina motivació va tenir per escriure aquest llibre sobre l'espiritualitat de Gaudí i quina és la seva fascinació per al personatge? Bueno, la motivación es clarísima. Desde que mi padre de pequeño me llevó a ver la Sagrada Familia y me empezó a explicar la figura de Gaudí, pues ya me enamoré de ella. Con los años pues fui estudiando el personaje y poco a poco me fui dando cuenta, lo que nos han comentado antes, que Gaudí, digamos, es un alma quizás como encerrada. Él tenía muy mal genio, lo reconocía, muchas veces meditabundo, taciturno, pero dentro había como una genialidad absolutamente impresionante que una vez que la descubres pues te transmite una riqueza absoluta, ¿no? Entonces lo que más me ha ido apasionando de Gaudí es ir descubriendo cómo poco a poco, viendo y conociendo sus obras, vas viendo sus pequeños detalles que van marcando pues su intención real hacia la arquitectura, ¿no? Por ejemplo, Gaudí era muy devoto del rosario, rezaba el rosario cada noche y en buena parte de su obra arquitectónica vas encontrando rastros de esa devoción. Por ejemplo, muchos hemos ido al Parque Güell, sí. Y vas paseando y ves unas bolas enormes, ¿no? Sí. Y esas bolas enormes Gaudí las puso ahí para que, paseando, los futuros digamos, residentes de esa zona urbana, esa urbanización de lujo, pues pudieran rezar el rosario. Son las cuentas del rosario, o sea que paseando podrías ir rezando el rosario, ¿no? O si te vas a la Pedrera, la viuda de Milá, que encarga el edificio a Gaudí, se llamaba Rousset. Nuestra Señora del Rosario es la patrona de Gracia y Gaudí esto no lo podía dejar pasar, ¿eh? Entonces uno ve arriba en la fachada cómo aparecen las palabras en latín del Ave María, ¿eh? Ave gratia plena Dominus tecum. No aparece la palabra María y en su lugar aparece una rosa mística que se llama, ¿eh? De tal forma que es muy curioso como en la Pedrera, esa gran obra, Gaudí quería dejar ese impacto. De hecho, el gran problema con los dueños, que causa un problema judicial, que gana Gaudí y todos los beneficios ya van para la Sagrada Familia y a partir de ahí se dedica solo a la Sagrada Familia, es porque Gaudí quiere que, en el fondo había concebido la Pedrera como un pilar donde tenía que reposar una gran imagen de la Virgen del Rosario, coronada, flanqueada por San Miguel y San Gabriel. Cosa que coincide con la Semana Trágica, incendios, y la familia se asusta, la familia Milá, y dice, bueno, mejor que no, ¿eh? Y hay muchos piques, hay anécdotas divertidísimas, como en la Sagrada Familia, en la Pedrera, sabiendo que va a ser una casa para ricos y para familias, alquilará para familias ricas, Gaudí no puede dejar, digamos, de expresar su gran sentimiento su sentimiento de trascendencia, ¿eh? Entonces, por ejemplo, en los tocadores de las mujeres, decorados fantásticamente, con ese arte maravilloso, pues al lado ponía, había escrito, recuerda que polvo eres y en polvo te convertirás, para que esa señora que, digamos, empolvaba y se veía muy guapa, pues, incluso había pues, escrito en las paredes de la Pedrera el Padre Nuestro, etcétera, cosa que la familia también se ponía muy nerviosa y se lo borraba. Bueno, uno va descubriendo esas cosas. Y, por ejemplo, es muy bonito esa parte en la Sagrada Familia de lo que es el claustro del Rosario, que Gaudí empieza a construir, porque todas las grandes catedrales y las grandes iglesias, los claustros siempre están al lado. Pero Gaudí había diseñado, por primera vez en la historia, una gran iglesia o basílica o catedral, donde el claustro rodeaba la iglesia, con una intención que se pudiera rezar, ¿no?, rodeándolo, pero sobre todo con la metáfora muy bonita de que para entrar en ese espacio que representa la gloria, en el fondo el interior de una catedral es la gloria, de ahí el papel de la luz tan importante en el arte para Gaudí, y toda la genialidad de la Sagrada Familia es para solucionar el problema de las catedrales góticas de cómo puede entrar más luz, pues para entrar en la gloria tienes que pasar por ese silencio, el claustro del Rosario era para el silencio. Y es muy bonito porque hay un tema que no ha salido en la filmación, pero yo creo que es muy, muy importante en la obra de Gaudí, que es la cuestión social, ¿no? Y Gaudí estaba como muy digamos, preocupado por lo que estaba pasando en Cataluña, por las revoluciones obreras, de hecho la Sagrada Familia es una catedral para obreros, para gente analfabeta, donde el catecismo no está dentro de la catedral, sino está en la fachada, para que la gente
pueda pues, verlo. Pues entrando en el claustro del Rosario, es muy bonito, siempre te lo enseña quien sabe, ¿no? Y dice, que fíjate qué detalle, aquí se ve Gaudí, ¿no? Justo hay dos imágenes, una a la izquierda y otra a la derecha, arriba hay una imagen de la Virgen del Rosario, y la de la izquierda es muy curiosa porque es un anarquista, dice, ¿qué hace un anarquista aquí en una iglesia? Que tiene una bomba en la mano, está mirando la Virgen del Rosario y la bomba la está soltando. Digamos, se ve ese pequeño detalle tan delicado de cómo la bomba está ya soltándola, ¿no? Es una obra de arte magnífica, pero es un pequeño detalle donde Gaudí quería decir, bueno, para mí el Rosario es tan importante que incluso esos males, ¿no? de atentados, de anarquismo, de revoluciones, pues pueden tener una solución. Gaudí era un hombre profundamente social, tenía esa inquietud. No solamente era un arquitecto obsesionado con la belleza, sino que eso. Sí. Bueno, ara vostès també poden fer alguna pregunta. Obrim un torn de preguntes. Sí, perdón. En respecto del guión de la película, ¿qué nos pueden decir? ¿Quién lo hizo? Porque aquí, viendo el folleto impreso, no encuentro el nombre del guionista y lo echo en falta. El nombre del guionista y un poco la urdimbre de cómo se generó el texto y la película. Sí, lo digo porque a mí me ha lo hemos gustado dicho, ¿no? mucho el tono del texto. Bueno, pues ja ho hem dit, al principi hem dit que el Perdó. director va ser, bueno, és un director que es diu John Alaimo, que és americà. Després, què més ha dit vostè? El guionista, sí. El guionista també va participar el mateix director, John Alaimo. Després, també, com a guionista, intervé el Joan Bergós, amb tota la seva experiència, perquè el Joan Bergós va ser alumne de Gaudí, un arquitecte, i va recopilar totes les seves experiències i totes les seves converses que va tenir amb Gaudí. I el Joan Bassegoda, també un altre arquitecte, expert en l'obra de Gaudí, va recopilar tots aquests apunts del Joan Bergós i, a més, també va afegir tot el testimoni d'altres arquitectes que el Joan Bassegoda coneixia i que havia conegut a Gaudí. Per tant, vull dir, el guió parteix de fonts molt directes, vull dir, de Gaudí. Vull dir que jo penso que això també té molt valor en aquest documental, perquè tot el que ens expliquen, tota la filosofia, que realment és molt dens, vull dir que diu moltes coses, no? Gaudí. També trobo que és una pel·lícula així també com intimista i molt interior i és el que li deia, que tot ve, o sigui, tot el guió ho va recopilar l'arquitecte Joan Bassegoda i de tot això que li he dit, de totes aquestes fonts. Sí. Un fet de la seva vida que ell tenia relacions amb una noia i amb les revoltes de la Setmana Tràgica i tot això, anava amb el germà d'aquesta noia, que era un nano jove, i mira, la policia tirant trets, li va tocar aquell noi i va morir. I la noia no va voler ja continuar la relació amb en Gaudí. És cert, això? No, es cierto que, Gaudí fue soltero, hombre soltero, célibe. De joven era un bon vivant, se las prometía de un gran arquitecto ya de fama, que iba a ganar mucho dinero. Se enamora, pero es anterior a la Semana Trágica, es anterior. Entonces, la mujer esta no le corresponde y a partir de ahí Gaudí tiene una especie de frustración personal y se nota mucho cómo a partir de ese momento Gaudí se ha desencantado de un amor, digamos, humano y entonces es cuando empieza ese proceso lento de conversión,
que se inaugura cuando, se puede decir, él es muy amigo de Torras y Valles, que es el patriarca espiritual de Cataluña, y cuando le otorgan, digamos, ya la posibilidad de continuar la obra de la Sagrada Familia, porque ya se había empezado Francisco de Vilar y Paula, pues, perdón, Francisco de Paula y Vilar, pues hizo Gaudí una abstinencia, digamos, muy salvaje. Hizo una penitencia durante la Cuaresma de 40 días sin comer ni beber, de tal forma que sus amigos creían que se había muerto, y le picaban a la puerta de casa y no respondía, y Gaudí tiene que ir Torras y Valles y llamar y que reconozca su voz, y al final le abre y le convence que coma, que si no se va a morir, ¿no? Y yo creo que a partir de ahí Gaudí es cuando ya empieza realmente ese itinerario, ¿no?, de ese arquitecto de Dios, que le han llamado algunos, esa espiritualidad cada vez más profunda, pero ese hacer, digamos, ese amor de juventud fue antes de la Semana Trágica, ¿no? Volia saber quin és el llibre que va ser com una font d'inspiració de la façana de la Passió. I després vostè ha dit, evidentment, no, que la façana, les escultures de la façana de la Passió actuals dels Subirachs tenen l'interpretació de Subirachs de la religiositat gaudiniana, amb el seu recorregut. I volia saber quin era, respecte a vostè, l'interpretació del dibuix de Gaudí respecte a aquesta façana. Vale. El libro es la imitación Christi, la imitación de Cristo de Tomás de Kempis. Imitatio Christi de Kempis. Es un librito de meditación del siglo XIII que durante siglos y siglos y siglos, pues cientos o miles de monjes y cristianos pues lo han leído, lo han meditado, lo han pensado, y ha tenido una influencia notabilísima. Entonces, leyendo ese libro, que Gaudí, digamos, estaba empapado de él, en ese libro, claro, se explican las asperezas de la vida, de espiritual, etcétera, y al final, viendo lo que era ese boceto de Gaudí, dices, se corresponde, ¿no? En el fondo es esa correspondencia, ¿eh? Es que es igual que si no lees el año litúrgico de Dom Guéranger, al final no entiendes la Sagrada Familia, es imposible, ¿no? Claro, podemos ir a la Sagrada Familia y que nos la explique un guía más o menos así adiestrado ad hoc, pero dices, aquí te estás perdiendo mucho, Pues bueno, esto es un tema. Entonces la fachada de la Pasión, que Gaudí todo lo tenía pensado, la fachada de la Pasión se enfrenta a la fachada del Nacimiento, la fachada del Nacimiento es el esplendor, está en la salida del sol, por tanto es en el origen, en el oriente, es la vida, la de la Pasión está en el ocaso, está hacia el oeste, y por lo tanto Gaudí la había pensado como una fachada muy austera, tenía que ser muy austera, donde en el fondo esas columnas que soportaban la fachada y luego las columnas de arriba, en el fondo representan el costillar de Cristo, que luego será atravesado por la lanza. Tenía que haber muy pocas figuras, precisamente para denotar esa muerte, esa austeridad de la muerte. Y en cambio, yo creo que Subirachs ha querido jugar a varias cosas, ¿no? Por ejemplo, pues los soldados romanos reproduce las chimeneas de la pedrera, ¿no? Sí, y fins i tot... Sí, és una altra cosa, clar, és una altra interpretació, ¿no? Però que hi ha un detall molt interessant, que es que aparece Gaudí, ¿no? En la fachada de la Pasión aparece Gaudí, cosa que Gaudí le llegan a decir que le aparece en la fachada de la Pasión y le da un patatús y le da a Subirachs, se le echa una bronca impresionante, porque Gaudí decía, no, esto no es mío, no es mi obra, ¿no? Al final vas viendo que Subirachs, con toda legitimidad, ya que lo han contratado, le contrataron, pues él hace su versión, su interpretación. Curiosamente, Subirachs él mismo se reconoce como un hombre no creyente, escéptico. Con lo cual ocurre una cosa muy curiosa. Gaudí sí que tenía fe, ¿no? Entonces te vas a la fachada del Nacimiento y dices, esto lo ha hecho un hombre que tenía fe, ¿no? Y te vas a la fachada de la muerte, precisamente, y es muy simbólico, ¿no? Porque es un hombre que no tiene fe. Por lo tanto, también la muerte de Cristo muere la fe de sus propios discípulos que la abandonan, Por lo tanto, es otra etapa. Son como dos, en el fondo, quizás dentro de 100, 200 o 300 años, los que interpreten la Sagrada Familia dirán, fíjate, esta se hizo en una
o un hombre que tenía una fe determinada y otro un hombre que no tenía esa fe, ¿no? Entonces, viéndola, verás en el fondo el reflejo de dos formas de entender la vida y la existencia, ¿no? Y esto es lo curioso de, sin criticar a Subirachs, insisto, yo no comparto, posiblemente yo no firmaría para que Subirachs lo hubieran contratado para esto, pero bueno, quiero decir, las cosas son como son, y de hecho el gran problema que hay ahora es decir, bueno, ¿y quién se encargará de la fachada de la gloria? Porque hace falta, digamos, un arquitecto que sea capaz de representar lo que quería Gaudí, porque la fachada de la gloria es algo impresionante en la visión originaria de Gaudí, porque la gloria es el gozo de la salvación, donde estará el credo, hay 7 puertas, que son los 7 sacramentos, por los cuales se entra, cada sacramento tiene un asociado a una de las frases o peticiones del Padre Nuestro, etcétera. Pero Gaudí tenía pensado que esto no era suficiente y entonces había diseñado que debajo de la calle Mallorca tenía que haber una representación del infierno, porque una parte de la fachada de la gloria aparecen almas del purgatorio muy feas, cada vez más bellas, y se van acercando a la gloria, ¿no? Y abajo de la calle Mallorca había una representación del infierno, incluso con un agujero para que alguien entrara y tuviera la percepción desde el infierno cómo se vería la gloria. Claro, esto, digamos, es una genialidad, digamos, incluso dramatúrgica, ¿no? Pero muy curioso, ¿no? Entonces, claro, alguien que sea capaz de conectar con el espíritu de Gaudí, yo creo que es muy difícil hoy en día, es una cosa muy difícil, ¿no? Entonces, Subirachs ha hecho lo que ha hecho, ha seguido su iniciativa, y muy legítimo, pero bueno, también cada uno puede opinar, ¿no? Sí, ahora estos días se comentaba en la prensa que hasta ahora el arquitecto era el Jordi Bonet y ahora pues han cambiado de arquitecto. Es un problema, porque de hecho, tal como ha empezado, yo lo que he visto, tal como ha empezado la construcción de la fachada de la gloria, ya no corresponde a lo que quería Gaudí, ¿no? Pero también hay problemas técnicos, ¿no? Porque ahora cómo socavas la calle Mallorca, ¿no? Claro, son cosas muy complicadas y decisiones que según qué decisión tomes, te sale una Sagrada Familia o te sale otra, ¿no? ¿Alguna pregunta más? ¿Perdón? No, incluso se pelean dónde nació, si en Reus o en Riudoms. Ah, sí. Sí, lo que pasa que, bueno, esto era por afiliación con los marqueses de Comillas y con los obispos, porque había una tradición que como la provincia eclesiástica de la Tarraconense llegaba hasta Astorga en tiempos de los romanos, pues los obispos de Astorga normalmente habían sido catalanes, eran catalanes que iban hasta ahí. Y como él tuvo un momento de relación con el obispo de Astorga, pues claro, pues se prestó, ¿no?, a esa obra, que luego fue una tragedia, que acabó todo mal, pero no, es curioso como... Lo cual no significa que no amara las cosas y la tradición y todo lo contrario, Gaudí. Y esto es muy bonito, ver que cuando a él le contratan para hacer la Sagrada Familia, podía haber cogido el inicio, la cripta, lo que se había iniciado de la iglesia, y lo podía haber tirado, decir, bueno, fuera, esto estaba mal y ahora hago mi obra. No, él era tradicionalista en este sentido, ¿no?, de no romper con lo que alguien ha empezado, ¿no? Y por lo tanto sentirse vinculado a una tradición, es lo que él dice, ha dicho en la película, que es una frase que sí que se recuerda de él. Ser original, ¿qué es? Es volver al origen, nunca perder tu tradición, y por lo tanto él recuerda mucho el oficio de caldereros de sus padres, porque es donde aprende la forja, a forjar, y hasta tal punto aprende y lo ha mamado, que es muy bonito en la Sagrada Familia, en la fachada del Nacimiento. Vemos que hay una columna de piedra justo en el pórtico de entrada, y hay una de hierro, una forja impresionante, que la hizo Gaudí, porque también, como ha ocurrido aquí, muchos operarios, Gaudí les encargaba, haz esto, y no lo sabían hacer, y al final Gaudí lo cogía y lo solucionaba. Eso es muy bonito porque el forjado de hierro que hace Gaudí en la fachada del Nacimiento es el Antiguo Testamento, del cual sale el Nuevo Testamento, y a partir de ahí se construye toda la fachada, todo el Nacimiento. Pues esto Gaudí no lo hubiera podido hacer si no hubiera sido fiel a la profesión de sus padres, ¿no?, a sus artesanos, y él se reconoce siempre como
beneficiado de ese conocimiento, que aprende ahí en Riudoms y luego en Reus. ¿Alguna pregunta més? No? Aquell senyor, sí? Sí, sisplau, el senyor Pineda ha parlat d'aquell moment que ens tapava les explicacions d'en Gaudí i que hi havia la música. Allò, doncs, tanmateix es va fer expressament com amb una idea, diguéssim, o no? De que la tapés, que només, clar, que jo he pensat, aquí no se sent, sap greu, no? Sí. Es va fer expressament, això, tanmateix. Sí. Més que, en realitat, a veure, aviam, jo penso que el director, que va ser el que jo vaig tenir contacte, amb els altres no vaig tenir contacte, només amb el productor d'aquells d'Audiovisió, que jo els coneixia a través del cine publicitari que fèiem, del qual era el director del cine publicitari en aquella època. Les empreses feien cine per promocionar el seu producte, no com ara fan esports de la televisió, doncs llavors feien una pel·lícula de 10 minuts, un quart d'hora, tal. I a través d'ells i del Terrats, que ens coneixíem, doncs em van presentar a aquests productors, que llavors s'hi va incorporar el director, que ara va morir fa poc, Jordi Feliu, es va incorporar amb aquests i fèiem cine publicitari. I doncs nosaltres teníem un equip. I aquesta mateixa productora, ja ho he dit abans en un moment, de sobte es va veure involucrada, no sé per què, no ho sé, perquè jo això no ho sé, amb aquesta producció d'aquest noi nord-americà, el John Alaimo. I aleshores, esclar, com que ells tenien el Jordi Feliu i aquesta cosa la feia l'Alaimo, m'ho van dir a mi si jo volia fer la música, perquè era l'equip que feien músiques per coses publicitàries en aquells moments, i bé, no tenia gaire més temps, jo no. I ell em va donar tota classe de facilitats, i li agradava molt, i s'ho va mirar diverses vegades, i s'ho escoltava i s'ho tornava a escoltar. I llavors em va dir, i si féssim això, què et sembla, aquests passejos que fa, i posar-hi una mica de música, perquè ara s'entén, ara no s'entén, no? Vull dir, la música sobre... Bueno, em va semblar una idea bastant atrevida i em va semblar bé. El que passa que aquí no és massa estrident, no, és massa marcat. Ja ho he dit abans, a mi em sembla que la música és massa present. Però jo crec que amb la còpia, si puc parlar amb els de l'arxiu, puc dir que rebaixin una mica el to d'això i guanyaria molta més presència. Tenia certa gràcia perquè ell se'l sentia parlar, llavors la música de sobte pujava i en un moment determinat no se'l sentia, però després se'l tornava a sentir i tenia un cert encant, això, era una espècie d'allò, però no, és que la vaig perdre de vista aquesta pel·lícula. Un cop vaig entregar la música i ell estava molt content i vam marcar més o menys els llocs, no en vaig saber mai més res. Fins ara, vaig saber mai més res, no. Es va fer en el Col·legi d'Arquitectes, la va fer el Bassegoda, per cert. El Bassegoda la va passar al Col·legi d'Arquitectes quan s'acabava de fer, però després ja va desaparèixer. I jo, fa l'efecte que ell tenia la idea de fer una pel·lícula que durés una mica més, 50 i escaig de minuts, que era el que ell calculava que podia tenir accés a una televisió allà per fer això que fan ara, de 50 minuts, que dura una sèrie o que dura un capítol, i amb una mica de publicitat vendre-ho. I em sembla que per aquí no va anar bé, no sé què va passar. Ell és viu, l'Alaimo. Sí, el Joan Alaimo és viu. Jo l'he vist ara, està molt gran. Precisament, jo vaig estar en contacte amb ell per aquesta... Era molt bona persona, Sí, i perquè li vaig haver de demanar, diguéssim, el permís. I ell està al corrent que avui fèiem aquesta projecció i aquest col·loqui. Sí. Jo penso que ell tenia aquesta idea, no ho sé exactament ara, potser un dia ens posarem d'acord o el podré tornar a veure, perquè era una persona que es va portar molt bé, era una gran persona. Jo em va la que li va passar tot això perquè era massa bona persona. No, passa això, vull dir, és clar, en un moment que has de decidir i dius, no, jo vull això, millor si afluixes i en quant a la cosa comercial és difícil, ja ho he vist. Això el que li interessa Gaudí o l'art
o una cosa tipus intimista, molt bé, no? A la persona que li interessa, però fer-ho amb un públic, això, complicat, complicat. Que un empresari digui, home, va, doncs vinga, porta que l'estrenarem. Va, no sé. Ja tenen mania amb les pel·lícules d'episodis. Però és curiós que no les volen fer. No la va comprar ningú, que no la va voler comprar ningú, ni TV3, ni... Bueno, això TV3 ja passa, no? Per exemple, nosaltres, jo me'n recordo que per les Olimpiades, el 1992, en la no sé quina productora era, l'Ajuntament va encarregar fer uns curtmetratges de 10 minuts, un quart d'hora, amb una sèrie de directors. Hi havia entre ells el Pere Portabella i no sé quin altre, i després també hi havia el Jordi Feliu. I llavors el Jordi Feliu em va avisar a mi, em va dir, escolta, amic, com que tal, mira, m'han fet fer això i tal, igual. Recursos pocs. O sigui, el que he dit abans, no? Allò que vas a dir, mira, et diuen, volem fer això, el que passa és que no tenim diners. Et diuen això quan t'entrevisten, la primera paraula, no? Volem fer això però no tenim diners. Malament, ja comencem malament, perquè clar, bé. I aleshores també va passar el mateix. Però llavors ja era més avançat, l'any 92, i vam fer un contracte i una sèrie de coses amb l'Ajuntament, vaig firmar més que un ministre, no sé quants papers em van fer firmar, era una cosa bestial, però bestial, igual eren 50 pàgines, no és broma, com ara un banc que quan fas un compte et foten firmar tantes pàgines, foten un sacramental així de papers que no te'ls pots llegir mai, ni res, doncs això em van fer llavors l'any 1992, i recordo que vam fer una mena de contracte i llavors, bueno, recursos poquíssims, llavors jo vaig dir, bé, doncs què farem aquí? Doncs mira, jo que tinc molta afició a aquestes coses, m'agrada fer-ho, perquè si no... I vaig dir, ho farem en piano, més posarem piano i tal i qual. Bueno, va, i llavors ho vam fer així. I nosaltres vam fer els barcelonins, em sembla, se deia. A part, es parlava de Barcelona, un feia, per exemple, no sé, la indústria, l'altre, no sé, l'altre la gent, no? Els 4 o 5 que van fer coses. Documentals que duraven un quart d'hora aproximadament. Jo el tinc a casa, aquest documental. Bé, doncs, això devia costar, no sé, no ho calculo, però cèntims, perquè, esclar, entre la pel·lícula, el director, el productor, els guionistes, els no sé què més, els laboratoris, la pel·lícula, i més sumant, perquè això del cine és molt car, és tota una indústria, ho van fer 4 o 5 directors, en van fer una cada un, i a la nostra, doncs bastant. No es va estrenar res, no ho van fotre servir per res, i actualment està en un calaix de l'Ajuntament. I ara m'han dit, no sé, que no, ho han perdut. Esgarrifa't, fixa't el que t'explicaré. Jo tocava, havia fet coses a la Ràdio Nacional, allà on estava el Passeig de Gràcia, i estava a Ràdio 4 i tot això. Allà teníem un piano de cua, ara no n'hi ha lloc, als ràdios, ja de piano s'ha acabat, això del piano no es porta. Ara van amb allò els teclats... I tenen una sortida? Sí, ja ho he vist, ja. Però el teniu de museu? Bueno, no sé, el tenim perquè fa maco. Perfecte, perquè fa maco, ja. Doncs abans els hotels i tot això tenien pianos, bueno, ja ho sabeu, tots ho sabeu, això, no? I... per què ho deia jo, això, el piano? Perquè era, per la ràdio, sí. Esgarrifa't el que et diré, perquè és veritat, El piano, no sé què, quan es va desmantelar bastant, perquè llavors es va obrir un nou període, es van traslladar, no sé on són ara, no recordo on són, allò a Passeig de Gràcia es va anar deixant-ho, etc. El Peninsular va desaparèixer, Ràdio 4 està allà, ara no sé, allà on hi ha la torre aquella del Pirulí, allà a l'Akbar aquell, de les Coloraines, allà hi ha les oficines de Ràdio 4, ho han anat despatllant. Doncs allà hi havia un orgue a 3 teclats que havia fins i tot tocat el Bennett, que l'havia tocat, l'orgue aquest de 3 teclats, un orgue imminent que llavors estava de moda. Recordeu l'època que et deien que si et compraves un llibre i un òrgan podries tocar a casa teva, no?
I no, clar, això no passava, però és igual, per vendre, no? I era de moda. Doncs, de sobte un dia es van trobar que l'orgue havia desaparegut. Algú es van portar l'orgue, però ojo que l'escala és estreta de Ràdio Nacional, El que va carregar l'orgue no sé per on va sortir, perquè a més hi havia guàrdies civils. I de sobte me'n recordo que va ser el Soriano, recordeu el Soriano, el que doblava les pel·lícules, que era una persona molt d'estos, però una bona persona, en el fons, i a mi m'apreciava molt. I em va dir, Pineda, nos han robado el órgano, ¿qué dius? Y el piano, digo, piano no sé dónde está, pero el órgano no está. Tú no tienes la llave, no, yo no tinc la clau. No te l'has llevado a casa? No, jo no m'he portat res, home, com vas portar l'orgue, jo? Un orgue que era com aquesta taula, quasi, Doncs això passa, I aquelles pel·lícules que van fer l'any 92 per l'Olimpiada, perquè es van fer per l'Olimpiada com a propaganda per Barcelona, etc., també estan, mira allà, tu. De sobte un dia ho descobrirà algú i resultarà que ho faran en algun cineclub dient que és molt bo. Mira, a la Filmoteca, quan estàvem a la sala Aquitània, que ara han fet una de nova, no està acabada, però tampoc s'acabarà. Doncs, ara hem fet una de nova, a la Filmoteca venia sempre que hi havia cinema mut. A mi m'agrada molt el cinema mut, m'agrada moltíssim, trobo un tipus de cinema que no té res a veure amb el sonor, i a més, puc posar música si em deixen i no protesta ningú, perquè ni el director, ni el productor, ni els actors, tots estan morts, no diuen res. I llavors pots posar el que vulguis, tota música allà, i no passa res. I a mi m'agrada molt fer-ho i provar-ho, i així d'aquesta manera composes una mica de música i fas tal i no sé què. Doncs a la Filmoteca, sempre que hi havia cinemut, hi havia una butaca i s'hi posava el senyor Brossa, Joan Brossa. Venia a veure'm, venia a veure el cinemut. I quan jo sortia, el anava a veure, què tal, com està? Bé, m'ha agradat la pel·lícula. No, i ho fas molt bé, tu ho fas. M'agrada perquè vas directe, busques la cosa, i discutim una mica la pel·lícula. Sol, o amb la seva senyora, Així va estar 2 anys, sol, i amb la seva senyora. Ho dic perquè després, quan es va morir, li han fotut una sala. I quan va estar viu no li va fotre a casa ningú. No, és que el nostre país va així, això, I no ho dic per mi, perquè m'és igual, Però vull dir, és curiós, això, I cada dia anava allà, cada dia. Vull dir, es podia veure, era assequible, podies parlar amb ell, podies fer projectes, podies projectar no sé quant, i ara hi ha l'Espai Brossa, li han estrenat obres de teatre. Home, fins quan està viu això, tu? Que li farà il·lusió, pobre. No vull parlar més, tu. Bueno, doncs, moltes gràcies, senyor Barraïcoa. Moltes gràcies, senyor Joan Pineda, per haver vingut a participar en aquest col·loqui sobre Antoni Gaudí. Gràcies i bona nit. Molt bé. Gràcies.